conegut de tothom que el mar és una font de vida. La sostenibilitat seria la situació ideal en la qual nosaltres protegim, valorem els recursos que ens pot donar la mar o els oceans, alhora que la mantenim en, diguem, perfecte estat. Hem de pensar que els nens són la base, és a dir, seran els futurs polítics que faran les polítiques de gestió, seran els futurs pescadors, no?, que subministraran recursos a la resta de la ciutadania, seran els futurs biòlegs o investigadors que idearan i investigaran i intentaran trobar noves solucions a tots els reptes que tots ens anirem afrontant. Les accions més importants són les de reduir el nostre impacte que ara mateix estem causant a l'oceà. Treballar en les polítiques que redueixin quin és el nostre impacte amb el mar. Que nosaltres, ja generem molts residus. Aleshores es tracta de veure com aquests residus es poden reciclar. Jo penso que per garantir sostenibilitat dels oceans, el principal és posar-nos d'acord. És a dir, que hi hagi conscienciació i que puguem fer pedagogia, no?, perquè tots puguem estirar o empènyer cap a un objectiu comú. L'estratègia, el que és molt important és que sigui inclusiva, escèptica al mateix temps. És a dir, s'ha de basar en el coneixement, però també, i molt important, en el reconeixement del que no se sap.